Em dic Múnich i tinc 18 anys. Tot i que ens vam criar en la precarietat, els meus germans i jo hem aconseguit tirar endavant. Jo he pogut acabar els estudis i encara m'estic decidint entre jugar a futbol americà o dedicar-me a la música. Sentir totes senceres amb els seus silencis, que no és el final, sinó són les set paraules. Són les set paraules de Cris de Théodore Dubois. Els intèrprets seran el fòrum vocal amb els solistes Rita Moraes, Oriol Guimarà i Oriol Mallart. Marc Casas estarà al càrrec de les timbales i Vicenç Prunés en serà l'organista. Tots ells dirigits per Xavier Sans. La difusió televisiva d'aquest concert es podrà fer gràcies a Montserrat Comunicació i a la xarxa audiovisual local. I finalment, volem agrair ben de cor el generós patrocini de la Fundació Salvat. Sense el seu mecenatge, aquest concert no hauria estat pas possible. Us recordem que pagueu els vostres telèfons mòbils. Moltes gràcies.
Estime, Deus.
Velum templi scissum est, omnis terra tremuit, et recise, et monumenta aperta sunt. Thank you.
Em dic Múnic i tinc 18 anys. Sóc el petit de tres germans, nascuts a Sabadell, però amb arrels gambianes. Tres germans criats en la precarietat que van aconseguir tirar cap endavant per l'esforç d'una mare que no va perdre mai el somriure. I avui, gràcies a l'entitat Ludo Margarida B2 i a la Fundació La Caixa, la meva germana Fatu és infermera. El meu germà Ismael estudia per fer d'higienista bucodental i jo, després d'haver acabat els meus estudis, encara m'estic decidint entre jugar a futbol americà o dedicar-me a la música. Tengo documentos escritos cuando empecé le puse el nombre de Coming Up. Solo sé de un camino y no tengo prisa, son negrata, tranquilo, don't speed it up. Run. Coming slowly, so pick it up. You want money, so run it up, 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 up. No quiero tratar con los ops, cumpliré mis propósitos. Antes de que me dé un infarto, construiré mi propia escalera porque no hay ascensor que me lleve hasta lo más alto y... Sense tú.